Bueno, molt bona tarda a tothom. Estem aquí reunits per presentar el nou entrenador, Piti Belmonte, i el seu equip, que serà l'encarregat de pilotar el nou Badalona 2013-2014. És un orgull per a Badalona comptar amb els serveis professionals d'un exjugador de la nostra entitat i a la vegada entrenador d'un gran club, exentrenador d'un gran club com és el Sant Andreu. Tots els respectes. Entenem que és una persona que coneix perfectament l'entitat i el mateix funcionament de la mateixa. Esperem aconseguir grans èxits amb la seva professionalitat i amb la seva manera de treballar. Avui iniciem un nou segle i desitgem tot el millor per a aquest nou exercici. També, com no, se li ha de felicitar per la seva gran campanya anterior i per aquest prestigiós títol aconseguit aquesta Copa Federació. Per l'altra banda, m'agradaria acomiadar-me i agrair a l'excort tècnic tàndem Delgado Cámara Guilera i mostrar el nostre agraïment per la seva dedicació per aquests últims anys a l'entitat. Entenem que aquests últims anys han sigut, aquest un últim any ha sigut una mica difícil en tots els sentits. Tant de presidència com vicepresidència i secretaria tècnica van adoptar la decisió de donar-li un altre sentit a la direcció esportiva. Esperem acertar amb la decisió presa. És cert que es fa molt difícil aquest tipus de decisions perquè són persones que han desenvolupat molta vinculació a l'entitat. I reiterem que ens falten paraules d'agraïment per la seva professionalitat i valoració amb el seu treball. Bé, com no, passarem la paraula ara a Piti. Esperem de tot cor que tinguis un molt bon any aquí a Badalona. També volíem desitjar molts èxits al cos tècnic en marxa, que tingui un bon camí esportiu. Es fa molt difícil perquè són gent que ha estat molts anys a l'entitat i ho torno a repetir, es fa una mica difícil acomiadar-nos per aquesta vinculació, no? Per tant, no tenim res més a fer, sinó que donar-li la benvinguda a Piti i al seu equip, i que a veure si aquest any es poden fer disfrutar tant a socis, abonats, aficionats, simpatitzants, al futbol que genera aquesta passió que tenim tots a Badalona. Per tant, molt benvinguts i molta sort. Gràcies. Molt bé. Bueno, primer de tot, agrair al president i a les persones que formen part del Badalona que han confiat en mi i en les persones que m'acompanyen en aquesta nova aventura. És ben cert que bueno, tenia molt clar que Sant Andreu s'havia acabat una etapa. Penso que vam disfrutar molt i vam aprendre moltíssim i tocava començar nous reptes, noves experiències per poder continuar amb aquest procés de formació com a entrenador que lògicament mai s'acaba perquè cada dia n'aprens coses noves. Torno a reiterar la confiança que ha mostrat el Badalona amb la meva persona perquè així m'ho han mostrat, així m'ho han dit privada i públicament, per tant molt agraït i la millor manera és lògicament dedicar molt de temps, molt de treball, molt d'esforç, les millors capacitats de les que pots disposar com a tècnic i per això la intenció és doncs, intentar envoltar-te de les persones que confies, que t'ajuden a ser millor entrenador i per tant doncs, bueno, també ha sigut una situació complicada per mi, perquè la gent que estava aquí, doncs el món del futbol és molt petit, havíem estat companys, però bueno, un intenta fer les coses el millor possible. Aquí tenim a Toni Gil, a Luis Blanco i a Rubén Casado, que seria, diguem-ne, el nucli fort del cos tècnic del nou Badalona. Per tant, bueno, el que podem dir és que treballarem moltíssim, dedicarem moltíssimes hores, això ens agrada moltíssim, i sabem el club al qual representarem durant aquesta temporada, per tant, bueno, també per últim dir que la meva etapa aquí doncs va ser molt curteta, vaig estar mitja temporada, però bueno, em va donar temps per poder conèixer com funcionava aquest club internament i sobretot em vaig quedar amb la sensació de que aquí a Badalona en queden moltes coses per fer. En el seu moment com a jugador va ser mig any, la veritat que molt bo, perquè ens ho vam passar molt bé, almenys jo, vam estar a punt de fer quasi play-off. I em vaig quedar amb la sensació de que el Badalona, jo havia de fer més coses a Badalona. No va ser com a jugador, perquè les circumstàncies així ho van manar, serà com a entrenador, per tant venim aquí amb la intenció d'obtenir èxits pel Badalona.
Un crac, molta sort.
Bueno, gràcies. Molta sort. Bueno, senyors.